Més de 2.100 infermeres de les Balears han estat víctimes o han presenciat algun tipus d'agressió. Segons el Consell General d'Infermeria, un terç de les professionals han patit o han presenciat una agressió física i 7 de cada 10 agressions verbals. I per prevenir-ho, el Col·legi d'Infermeria de les Balears llança una campanya que vol fer visible aquest problema i donar eines a les professionals. El Col·legi també vol crear un registre autonòmic dels casos i animen a notificar-los, ja que el 82% de les agressions no es denuncia. Bastant important. Si està volant... Les dades d'agressions són alarmants i des d'Escoiba no poden donar s'esquena. Segons les dades més actuals, que són les del Consell General d'Infermeria, el 2018 a les Illes Balears 56 infermeres han patit una agressió. No obstant, la majoria no es denuncien. Y el COIBA ofrece una asesoría jurídica importante a la hora de la denuncia y sobre todo la asesoría psicoemocional, porque todas estas situaciones de violencia suponen un gran impacto emocional.